Entet era un músic blanc, català, que volia tocar com a els negres d'Estats Units la música de jazz de vanguarda de l'època. Ell deia a vegades que era negre. El Tete va néixer a un temps i a un país que no estava realment preparat per la seva música. La seva música era una música difícil, estranya. Músics que toquen bé n'hi ha molts, però de músics únics, de músics que sobresurtin, de músics que fan, que tu i jo en parlem ara en aquest moment, no n'hi ha gaires. Jo crec que el més fàcil del món amb un piano és explicar coses, fer feliç i que la gent s'enamori del piano, no del pianista. L'any 1996, Tete Montoliu convoca els seus amics a la gravació d'un concert que marcarà el darrer any de la seva vida. Hi ha un nano que va néixer a Madrid el 28 de gener de 1974 i es diu Jordi Blesa Montoliu, mira per on és el meu net. I va néixer a Madrid el nano, però diu que no té cap culpa. O sigui que... I sou tots, que sou les persones que quan no era famós ni popular ni tot això que diuen que sóc ara, van creure en mi, em van ajudar a respectar i a ser persona i em van ajudar a tocar el piano i segueixen creient en mi. Espero que el que faci, que no sé el que serà, us agradi. Gràcies. Aquell dia davant del piano hi havia un Tete feliç. Era un Tete ple de vida, era un Tete ple d'il·lusió, amb ganes de fer coses i amb ganes encara de superar-se molt i molt i molt i molt més. Ese día era exactamente el 28 de marzo y celebraba su 63 cumpleaños. No sé, mira, saps què passa? És que va ser un concert que es van barrejar moltes coses. Tu no pots deixar de pensar que el temps ja de per si limitat i limitador, doncs en aquest cas encara ho era més. El Tete patia un càncer. Aquest va ser un dels últims concerts que van registrar un músic que feia 50 anys que es dedicava professionalment al jazz. Jordi Blesa i Montoliu és el net del Tete. Ell, de petit, també va començar a estudiar piano, però ho va deixar i ara el toca per afició. Les preferències musicals del Jordi són diferents de les del seu avi. El jazz no l'apassiona, ell prefereix la música clàssica. Jo sempre al meu avi, des de petit, li havia dit Tete. El Tete era un avi poc convencional. Moltes vegades hi ha avis que quan es considera que són avis és quan tenen 60-70 anys, no? I el meu avi, quan va ser avi, en tenia 41. Per damunt de totes les coses, el Tete Montoliu va ser el millor amic que he tingut mai. Tete Montoliu va néixer sec el 1933, en plena República, en una família progressista i oberta. El seu pare, Vicenç Montoliu, era músic professional. El Vicenç Montoliu va ser un dels primers que van introduir el jazz a les orquestres de ball. El pare del Tete tocava tot arreu, a la banda municipal, llavors no hi havia orquestra, tocava clarinet i l'oboe, i el corn anglès, etc. I tocava els teatres del Paral·lel... I la seva mare, Àngela Massana, tenia una parada de carn al mercat de Sant Gervasi. Era una dona emprenedora, molt guapa, guapíssima, supermoderna. Li agradava molt portar sandàlies i pantalons, les ungles dels peus pintades de color vermell. Sí. Fumant els seus cigarrets. Una dona molt elegant. I una gran cuinera. Cuinava molt bé, eh? Molt. Tu et recordes? Núria Montoliu és la filla del Tete i, malgrat la seva joventut, també és la mare del Jordi. Des de la paella... De ben petit, el Tete va començar a tocar el piano. De fet, es va aficionar a aquest instrument perquè a casa tenien un harmònium. El seu pare no li va donar mai classes. La seva mare, que li posava discos de jazz, volia que estudiés,
Per això va buscar una jove professora de piano, la Petri Palou. Tú con los dedos que viniste a mi clase, tres juntos y los otros dos sueltos, no hubieras llegado a ningún sitio. Sí, pero ¿cómo lo hacía usted eso? Eso lo hacía con ejercicios. Cuando yo te vi tocar con tres dedos enganchados y dos sueltos... Esto debe ser dificilísimo. Yo te escuché y sonaba bien. Entonces sentí dos cosas. La primera, admiración y asombro. ¿Y ahora qué hago con estos dos? Yo todos los alumnos que tenía veían y tropezaban con las notas a cada momento. Y tú nunca tropezaste con ninguna. Tu lectura la tenías grabada en tu memoria con toda fidelidad. Quiero decirte, Tete, que tú no fuiste un chico estudioso. Jamás. Fuiste un chico, ahora, no. Fuiste súper dotado. Eso es lo que fuiste. Tete, bueno, muchas veces había comentado que qué suerte en poder tener dotes para tocar el piano, porque en la época que Tete nació, los ciegos lo tenían bastante complicado. La ceguesa del meu avi i la meva van arribar a la conclusió de que era hereditari. La generació del meu avi era una generació on el cec poc recursos podia tenir i on estava molt, molt, molt limitat. El Tete, a ser un cec, que no els hi perdonaven els cecs que fossin ploramiques. No et diria que fos un cec orgullós de ser-ho, però no li agradaven gens els cecs que anaven arrossegant la seva desgràcia. Per poder assimilar, trobo jo, que un no hi veu, primer hi ha d'haver vist. Em sembla a mi. I aleshores, quan deixa de veure, llavors sí que es pot assimilar que ara ja no hi veig. Però és que jo no hi he vist mai. O hi he vist sempre, com vulguis. Perquè jo trobo que jo hi veig. I per altra part, també fue un ciego mimado. Nunca ha utilizado bastón, siempre ha ido acompañado por alguien. Eso en la parte un poco más mecánica, por llamarlo así. En la parte más intelectual, Tete ha sido una persona tremendamente inquieta por la cultura, inquieta por la actualidad, por todo lo que podemos ser inquietos cualquier otra persona con visión. El Tete va estudiar al Conservatori de Música de Barcelona, malgrat reticències de la direcció per la seva ceguesa. La seva mare va fer que li transcrivissin al braille totes les partitures, i encara que el Tete es traia els cursos sense dificultat, ell ja sabia que la seva música era el jazz i no cap altra. La primera meitat de la dècada, dels anys 40, el jazz estava molt malament, no era ben vist per les autoritats que governaven, i feia la viu com podia. Els aficionats procuraven portar-se discos de fora, d'allà on fos, sota el fons d'una maleta, etc. Però és com se va acabar la guerra amb el triomf de les potències aliades i sobretot amb el triomf dels Estats Units, doncs llavors el jazz va començar a ser una mica més ben vist. Per un adolescent dels anys 40, tocar jazz era quasi impossible. Però el Tete ja participava en jam sessions. Així va conèixer el saxofonista nord-americà Don Byers, que va viure 2 anys a Barcelona i va introduir un estil nou, el bebop. Aquest va ser el primer, va ser un mestre, per mi, que no em va explicar res, perquè no entenia l'anglès jo, i ell encara no parlava el català, que consti que el va arribar a parlar. El Don Byers va arribar a parlar el català a casa meva, on venia a menjar fideus a la cassola fets per la meva mare. Els feia molt bé. I és un dels homes que m'han explicat més coses tocant, que és de la forma que m'agrada a mi que m'expliquin coses. El Don Byers no només li va ensenyar a tocar, sinó que li va ensenyar la filosofia del jazz. I la filosofia del jazz era una manera d'entendre la vida i la manera d'expressar-la. Ell tria fer jazz segurament perquè el jazz li representa un mecanisme de composar constantment. Ell està composant constantment. Pròxima estació, Terrassa. El primer record que tinc del meu avi va ser precisament anant cap a Terrassa,
amb els ferrocarrils catalans, jo suposo que devia ser cap a l'any 77, per anar a un concert dels que feia ell a la Jascava de Terrassa. El viatge va ser mudet, perquè jo tenia 3 anys i amb 3 anys jo era un belluguet de por. I recordo el meu avi agafar-me i asseure'm aquí a la butaca i dir, bueno, quiet aquí, i prou, s'ha acabat. Horacio Fumero, contrabaix, i Pir Wiboris, bateria, van tocar amb el Tete en trio durant els últims 15 anys de la seva vida. Avui han tornat a la nova Jascava de Terrassa, un dels espais on tantes vegades havien actuat junts. ¿Cuánto tiempo? El Tete solo tocava música, tocava... Nunca pensava en estilos. Escuchaba lo que era de su época, ¿no? Normal. Y entonces el lenguaje quizás, es como tú dices, era muchas cosas de vivo. Tete abordó diferentes géneros también, ¿no? O sea, no solo tocó jazz, también tocó boleros, también tocó otras músicas. Amor es mi canción. L'any 1956, Tete Montoliu es casa amb Pilar Morales, una jove cantant cubana. Amor es mi canción. Jo també em vaig convertir en un fan de la Pilar Morales, que ho soc ara. I bé, tocaven a l'atelier i ell tocava el piano i amb algunes fases de l'actuació sortia la Pilar Morales, cantava uns quants boleros acompanyat pel Tete Montoliu. Tenia tant d'èxit que això es va acabar tractant-se del Tete de la manera que es podia un fàcilment imaginar. I vam fer moltes actuacions junts. Fins que vaig néixer jo. Llavors, una vegada vaig néixer jo, l'abuela va deixar de cantar i es va dedicar única i exclusivament a acompanyar el Tete i ajudar-lo a pujar amb la seva carrera. Saps aquella dita que hi ha, si no pots vèncer el teu enemic, uneix-te a ells? Doncs el Tete es va casar amb la Pilar Morales. Es va casar amb la Pilar Morales i la va reduir a la cuina, casa seva, i ja no va cantar més la Pilar Morales. Aquesta manera va ser una manera, diguem-ne, dràstica de tornar a recuperar la seva via jazzística, diguem-ne. Als anys 50, el Tete ja toca com a professional en diversos grups, però sovint està obligat a fer música de ball perquè no hi ha locals de jazz. Enmig d'aquest panorama, de tant en tant, arriben a Barcelona figures internacionals. L'any 56 actua el famós vibrafonista Lionel Hampton. Jo vaig anar-lo a escoltar i després d'aquell concert va haver-hi una sessió privada de jazz i vaig tocar el piano. El Lionel Hampton em va sentir, l'endemà va tornar a repetir el concert i va voler que jo toqués en públic. Aquell bon home va dir que ell no havia sentit mai un pianista així a Europa i que jo era el millor pianista d'Europa. I ja està, aquest va ser el meu llançament. Que el Tete tragués el cap al món internacional del jazz va ser possible gràcies a la seva ambició. A tres músics de jazz que tocaven a Barcelona no els van preocupar, jo diria que el més mínim, amb incrustar-se amb el món del jazz de fora de les nostres fronteres, no? En canvi, això pel Tete jo diria que era gairebé una obsessió. En un club madrileño de música moderna hablamos con Tete Montoliu, nuestro gran concertista de jazz, sobre la situación de este género musical en España. Pues yo diría que como en el resto del mundo, o sea, está bien, ya que la música de jazz, teniendo en cuenta que es minoritaria, pues está bien, puede mejorar, pero no nos podemos quejar. La situació del jazz, als anys 60, canvia quan s'obren dos nous locals, un a Madrid i l'altre a Barcelona. En
entonces habían dos clubes, que era Vizquillas y el Jamboree aquí, el antiguo Jamboree. Entonces se andaba de un lado a otro. Ambos contrataban músicos de Estados Unidos y detrás siempre había un trío. O sea, en este caso, un bajo, una batería y el Tete. Uh-huh. I el Tete va acompanyar els músics importants que venien i que, a més, moltes vegades, per telèfon o per carta, deien que volien, com venien sols, durant un, deien si ens podria acompanyar el Tete Montoliu. I bé, i a més, la cosa va pujar tant que va començar a venir aquí el públic del Liceu, amb la qual cosa el Jamboree es va convertir de repent en un local on estaven els intel·lectuals de Barcelona i la gent del Liceu i l'alta societat de Barcelona, tots plegats. El jazz per mi era una música llunyana, estranya, difícil, i va ser quan anava a la cova del Jamboree amb alguna nena allí tractant d'avançar amb les nostres intimitats, no? Jo per això mai li estaré prou agraït al sexe, perquè en aquest cas també és una cosa que em va ajudar, buscant aquelles foscors, doncs, a descobrir música estupenda. Jo vaig descobrir el Tete tocant ell, fent música, fent jazz, a un dels àmbits que segurament més estimat mai, que era el Jamboree. Tete Montoliu i Pilar Morales se separen a finals dels anys 60, però continuen vivint porta per porta. Anys després coneixerà Carmina i Mamí, amb qui formarà parella i serà la seva mànager. I dos anys abans de morir, el Tete es tornarà a casar amb Montserrat García Albea. Tenia una relació difícil sempre amb les dones, però li entusiasmaven les dones. Sí, era, cada vegada que li presentaves a alguna amiga sabies que te la grapejava, no ho podies evitar. Ell instintivament agafava i fotia, hola, li fotia el braç i li tocava tots els pits, anava tocant. Ja ho sabia, això era el peatge que hi havia. Però bueno, això són coses que es comparteixen amb els amics sense massa dificultat. Però el que jo havia vist, més que ell agradar-li les senyores, ell agradava molt a les senyores. Hi havia moltes senyores que perdien l'oremus per emportar-se el Tete. Crec que ha tingut la sort de tenir dones que l'han estimat molt. No sé si ell ha sigut tan generós amb les dones com les dones ho han estat amb ell. Amb 30 anys, Tete Montoliu ja és un músic internacional. L'any 66 actua per primera vegada a Nova York, però sobretot la seva carrera es desenvoluparà a Europa. Un dels locals on hi fa estades més llargues és el Club Montmartre de Copenhagen. Allí coneix el saxofonista Dexter Gordon, un dels grans del jazz. En el panorama internacional, Tete era, efectivament, era primera divisió, o divisió d'honor, si tu vols, bàsicament com a solista. I en aquest camp era dels millors. Ell treballava poc a Espanya. Ell, realment, ell va començar a tenir a ser un artista exitós fora. A Alemanya, a Holanda, tu arribaves a qualsevol magatzem dels Estats Units, d'aquells de discos. Llavors apareixien els noms de les grans estrelles. Llavors tu trobaves això, Charlie Parker, vinga, pum. Miles Davis, pum. No, Thelonious Monk, pum. De Tete Montoliu, collons, si aquest és del meu barri. Ja. Pues lo sabes pillar de largo, ¿eh? Oye. Yo sé una cosa. Tú pones un disco de Tete o se siente en un rincón y toca y la gente sabe quién es. Sí. Esto era sí, la sí, cosa. Sí, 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 sí. No solo menta músicos,
O sea, músicos, claro, que estaban entrenados en su manera, ¿no? Y decían, mira, el Tete. Pero gente normal. No, decían, no, la gente, sí. Esto suena al Tete, cuando ponían un disco. Esto es también muy difícil de conseguir. Tú tienes un sello tan fuerte. Sí, es sí, un piano, ¿eh? Millones de gente tocan el piano. Sí, sí, ¿tú sí. ¿Tú entiendes? Sí. Y cuando suena a ti, bueno, es un gran logro para mí. No, no, ya lo creo. Es un gran logro esto. Ya lo creo. Yo alguna vez he oído críticas en el sentido de decir, bueno, pero Tete te lo tocaba todo igual. Claro, justamente. O sea, porque lo tocaba, es que lo de su igual, manera. Lo que pasa es que tenía su no, sello bueno, personal. Bueno, pero tener tu sello personal implica que tocas todo. Que tocas de una manera, es decir, todo lo tocas de una manera. O sea, no, no creo que esto sea una crítica, es una cosa fantástica que ojalá sí, pero esto... nos pasara a más gente. Montoliu i Joan Manuel Serrat van fer una gira junts l'any 68 després del conflicte del cantant amb el Festival d'Eurovisió. Arran d'aquests concerts, el Tete va incorporar en el seu repertori temes de Serrat, però a més de la música, tots dos compartien altres aficions, com el futbol. Patíem junts els partits, sí. Ell era molt més descarat que jo, perquè ell arribava a escoltar els partits mentre tocàvem. I una vegada, tocant a Mollet del Vallès, aquelles hores jugaven el partit de tornada de semifinals de la Copa, d'aquella època de subsistència del Generalíssimo, el Barça i el Bilbao. Havíem empatat a un en allí. I llavors jo estava tallant, no sabia res, perquè pensava que el Tete anava desarmat aquell dia. I estàvem tocant tranquil·lament, i de cop i volta, una cançó, una cançó molt... Era una balada, doncs podria ser, saps, una molt... molt dolça, no? Vaig dir, no. I de cop i volta començo a sentir aquell home cridant, gol, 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 anava cridant. Tot absolutament esbojarrat davant de la sorpresa de tot un públic que no entenia què cony estava passant. Qui ha sigut el millor jugador de la història del Barça? Per mi, el Kubala. I el millor pianista del món? Jo. Tenia un sentit de l'humor que moltes vegades et desconcertava. Humor molt fi. Molt. Sí. Era un bisturí, el Tete. Era un bisturí. Els comentaris que feia fora de lo normal eren terriblement dràstics i exagerats, voluntàriament exagerats, no? A veces hasta le tachaban de antipático, de... muy osco, y es porque no era diplomático. Tete pensaba una cosa y lo decía. Era un tío muy raro. No creo que al Tete la gente se l'estimés molt. Yo creo que hi havia qui ens l'estimava molt. I hi havia gent que amb el Tete li tenia pànic. Una vez me dijo, en el club de, cuando lo conocí, en Madrid, yo le pregunté, Tete, ¿cómo es que en los descansos tú aguantas tanto pelmazo que esté encima de ti en la barra y diciéndote bobadas y pidiéndote cosas y lo que vas a tocar? Y dice, Pierre, tú puedes poner el vaso en la barra y largarte, sin más. Ya nos vemos y adiós. ¿Qué hago yo? No puedo ir. Y ahí estaba todo. Quan jo tinc depressió, que en tinc moltes, quan jo tinc depressió o neures, també, se'm nota de seguida perquè em poso a menjar molt i m'haig de comprar un aparell de ràdio. Va passar algunes etapes que tenia motius per estar deprimit, però molt. Inclús en aquestes etapes, quan tocava davant del piano, no manifestava depressió,
No sé si el seu piano era com una taula de salvació. Que Tete era ciego de nacimiento lo sabía todo el mundo que le conocía. Lo que no se sabía tanto es que Tete tenía un problema grave de audición. Y este problema se iba agudizando con el tiempo. Y era una de las grandes preocupaciones del Tete de los últimos tiempos. Per això probablement la música del Tete Montoliu és més rica a mesura que passa el temps. I fins i tot a mesura que els seus propis defectes físics creixen. Encara amb el final de la seva vida, aquell que per la seva malaltia i tot se li... Ell acaba fent segurament un dels millors treballs que ell ha fet al llarg de la vida. De l'època del seu esplendor, diguéssim, els anys 60, 70, 80, pots comprar qualsevol disc a cegues que tots tenen un nivell molt equiparable. No? Jo els únics discos que he trobat d'ell que m'han produït tristesa han sigut els últims de tots. L'últim concert que va fer el Tete a Barcelona va ser al Palau de la Música Catalana l'any 97, pocs mesos abans de morir. Eren gairebé les 8 del vespre quan vam agafar un taxi per anar cap allà. I bé, tot estava previst perquè fos un triomf més. El Tete feia 64 anys i ho va voler celebrar convidant tot el personal de l'Hospital Clínic on li estaven tractant el càncer. Eren més de 800 persones. Potser per tot això, aquest és un dels concerts que Jordi Blesa, el seu net, té més present. En aquell concert es va veure un Tete lluitador. Un Tete que fins al final va estar lluitant, tocant... Y lluitant per viure. Nos fuimos al Palau como 3 o 4 horas antes del concierto, que en realidad no hacía ninguna falta, porque lo único que había que probar era el piano en tanto en cuanto estuviera afinado, y lo iba a estar. Pero a Tete le apetecía disfrutar el Palau en silencio, en soledad. Perquè a mi m'explicava que es passejava pel Palau el dia del concert i em deia, nano, m'he passejat pel Palau, i m'anava dient, hosti, tu, avui el Palau és meu, avui el Palau és meu. I realment, aquella nit, el Palau va ser seu.